El davanter Sergi Amargant i el porter August Conesa es desvinculen de la Unió Esportiva Olot. Conesa havia començat la temporada com a titular, però va perdre aquest privilegi després de l'error que va cometre al camp del Sant Feliuenc. Amb l'arribada de Xavi Ginart, el porter ha passat a ser la tercera opció en les decisions de Ramon Maria Calderé per darrere del gironí Quintanes. Conesa marxa havent jugat 5 partits a les 11 jornades disputades, però davant les perspectives de la temporada ha demanat rescindir el seu contracte després de 2 campanyes amb els olotins. Pel que fa a Amargant, el garrotxí no ha arribat a debutar a tercera i veient la forta competència que hi ha a la davantera, s'ha desvinculat de l'Olot de mutu acord per tornar al seu club d'origen, el Bos de Tosca de segona catalana, on l'any passat va marcar 21 gols.